El que ens trobem és que tant el tema plurisexualitats com el tema trans dins del col·lectiu són temes que es deixen molt de banda i que moltes persones, molts homes gais, dones lesbianes o el que sigui, el tema de plurisexualitats els hi costa més perquè hi ha, per exemple, la tendència aquesta a pensar que som mig homosexuals, mig heterosexuals o coses d'aquestes. I després el tema trans ja és un tema nou, molt diferent, perquè realment hi ha moltes diferències, però alhora està molt relacionat i costa molt ja dintre del col·lectiu. La primera vegada crec a Barcelona que hi ha que el tema és la plurisexualitat, llavors volíem fer visibles les coses que ens afecten i també la multiplicitat dins del mateix col·lectiu.